Benvinguts a casa, soc en Marc Casabosch des del Solsonès que ens acull i, si m'ho permeteu, us duré a l'hort per no perdre el bon costum. Els bons hàbits s'han de mantenir. Molt bé, avui ens centrarem en el disseny de l'hort, perquè més enllà de què podem plantar, encara és més important saber on ho hem de plantar. I un hort és un espai, com podria ser un menjador, una cuina. Si bé a dins de casa tenim interioristes, a fora necessitem un concepte de jardineria, és a dir, què volem fer en el nostre espai de cultiu. Una mica amb la idea de quan visitem un jardí botànic i tenim un lloc per passejar i uns llocs on es cultiven plantes, no? Doncs a l'hort, bàsicament, el mateix. Anem a veure com pot ser el disseny de l'hort. Quan parlem del disseny de l'espai de l'hort, estem parlant d'una cosa absolutament viva, val? No n'hi ha dos d'iguals, ni cal que hi siguin. Aquí, en aquest cas, estem en un hort, podríem considerar un hort a la Catalunya interior, un hort de secà, on ens permetem algunes llicències, que ja les veurem, com pot ser estructura dels camins i algunes coses que comentarem. No té res a veure si, per exemple, el nostre plantejament ha de ser fer un hort en una teulada, on potser hauria d'estar tot molt més urbanitzat, és a dir, fer servir menys materials orgànics i fer servir una estructura de disseny molt més fixa i fins i tot d'obra, potser. O, per exemple, si estéssim parlant d'un hort vora un riu, vora d'un canal de reg, on es treballa amb un reg, per exemple, per inundació, i, per tant, segons quin tipus d'estructura amb camins de palla fixes com aquests, o un reg gota a gota, o un disseny com el que veiem aquí, tampoc seria massa útil, val? Per tant, quan parlem del disseny de l'hort, sempre parlem d'una cosa viva que s'ha d'adaptar a cada espai. Però aquí sí que tindrem un exemple molt majoritari i que ens pot servir per fer-nos una idea de per on poden anar els trets per tenir una estructura fixa, que porti vida, que porti fertilitat al sòl i que, a més, sobretot, que ens faciliti la vida, que ens faciliti les coses, d'acord? Aquí, amb un concepte més de jardí, d'enjardinament, el que es busca és la màxima rendibilitat en quant a producció i a fertilitat amb el mínim esforç possible. Per tant, anem a veure algunes d'aquestes claus i veureu com són coses que ens poden facilitar moltíssim el dia a dia i la tasca de mantenir un espai com aquest. Som al perímetre de l'hort. El perímetre de l'hort és un espai important perquè és el que delimita i el que fa que quedi encaixonat el que nosaltres volem aquí dins i el que passa aquí fora. Una possibilitat que tenim per delimitar aquest espai, doncs aquí, per exemple, veiem unes bigues, que més enllà d'un fet decoratiu compleix tota la seva funció, i un dels elements més interessants a l'hora de treballar amb un hort de poca feina, com són les malles antigerminació. Aquí sota d'aquesta pinassa, d'aquesta escorça de pi, hi ha malla perquè limitem en la màxima mesura possible la germinació d'herbes espontànies. Aquesta malla la cobrim després amb escorça de pi, no només per un fet decoratiu, sinó perquè realment resistirà més anys en el mateix indret. Què aconseguim amb aquest mig metre de separació, de delimitació entre el fora i la part de dins? Doncs que, com a mínim, a totes aquestes plantes com el gram els costi molt més acabar accedint a l'espai de cultiu. Hi ha plantes que ja les volem que estiguin a dins de l'hort, però una planta com el gram té unes arrels tan potents que poden arribar a ofegar els nostres cultius. Una bala de palla quadrada per explicar la idea dels camins i de l'estructura del disseny fix de camins. És important perquè ens permetrà sempre saber, quan estiguem situats a lloc, per on hem de trepitjar nosaltres i les persones que entrin a l'espai de l'hort. I ens permetrà disposar sempre d'uns espais de cultiu amb una terra esponjosa, airejada, perquè no l'haurem de trepitjar en cap moment. Qualsevol solució imaginativa que ens permeti tenir un lloc per on trepitjar i que minimitzi l'aparició d'herbes espontànies és útil i serà benvinguda. El que passa que a casa fem servir l'opció de la palla i, a més, penso que per molts casos pot ser l'opció probablement més ràpida, econòmica i útil. Útil per molts motius. Útil no només perquè neixin menys herbes a l'espai per on trepitgem i transitem, sinó perquè ens ajuda a mantenir la humitat i fa que els camins a sota siguin reservoris de vida. Les bales de palla tenen avantatge, en aquest cas a les quadrades, i és que amb el plegat que tenen ja queden rajoles, una mena de rajoles formades. Tenen una amplada més o menys d'uns 40 centímetres, que és ideal per la mida de camí, perquè llavors si hem d'entrar en un carro, en un carretó, ens va la mar de bé.
I a l'hora d'aplicar, les rajoles van caient, ja cauen soles, i en un moment anem fent el que seria el passadís de pas. Això té una durada aproximada d'uns 2 anys. Per tant, durant 2 anys tenim una estructura de camins feta, que mica en mica es va degradant, i en el moment en què veiem que ja ha desaparegut i la terra ho ha engolit, doncs podem tornar a aplicar una altra vegada la palla. I per últim, unes pinzellades molt clares en relació a l'esquema de rotacions. Rotacions de cultiu és allò que en diem anar canviant els espais de cultiu, intercalant les diferents famílies botàniques o els diferents cultius al llarg dels anys per permetre que el sòl s'autoregeneri d'alguna manera i no estiguem sempre consumint els mateixos nutrients de la mateixa capa del sòl, quan d'aquesta manera el que permetem és que tot quedi molt més harmonitzat. Llavors, aquí tenim l'estructura dels camins, que una de les coses que ens permet és tenir aquesta arquitectura clara de les rotacions. Nosaltres aquí plantegem un esquema de rotacions, que també és un tema obert, però el plantegem de 4 anys perquè ens simplifica molt les coses. Primer any, cultius que consumeixen molt aliment. Segon any, cultius que milloren la terra, lleguminoses. Tercer any és un any comodí, podem posar el que no ens hi cap enlloc. I el quart any, que en aquest cas aquí estem en un espai de cultiu, en una feixa de quart any, són cultius residuals, que són els cultius que consumeixen molt poca energia. I això és tot per avui. Jo penso que el tema més clar és disseny general, concepte, estructura de camins, com si fos un jardí botànic, i facilitat de permetre un esquema de rotacions clar i evident que faci que els cultius vagin cada any al lloc que li pertoquen.